Gràcies, moltes gràcies. La veritat és que no recordo ningú míting en el Raval en tanta gent en el Partit Socialista. I això només vol dir que anem a guanyar les eleccions. Moltes gràcies per haver omplit este carrer d'il·lusió, d'esperança i de futur per a Cullera. Gràcies, com no, a Salva i Antònia per estar sempre al meu costat. Però m'aneu a permitir que li doni especialment les gràcies a Pepe Alandete. Una per les seues paraules i altra perquè per a mi és una persona molt especial. Ho ha dit ell, assegut mestre meu. I a més és un exemple d'honradesa, de serietat i de compromís per al poble de Cullera. Gràcies, Pepe, de tot cor, per formar part de la meva candidatura i per recolzar-me també en un dia tan especial com el d'avui. Perquè, Pepe, t'ho tinc que dir, si hagueren tingut un alcalde com tu, estos últims anys no estarien com estem. Si hagueren tingut un alcalde com tu, avui no eixiríem en el Levante com hem eixit, amb un titular que diu que Cullera és un ajuntament en els números rojos. En tu això no haguera passat, Pepe. En tu això no haguera passat. Si hagueren tingut un alcalde com tu, Pepe, avui no tindrien que haver partit la vergonya de veure el nostre ajuntament als telediaris de la primera per ser un mal pagador i per no poder pagar ni els coets que dispara. Avui, amigues i amics, és un dia molt especial per a mi. Perquè vinc ací, al meu barri, al barri que m'ha vist néixer, al barri que m'ha vist créixer, al barri que m'ho ha ensenyat tot. Perquè jo m'ha criat ací, en casa m'abuela, pura, pureta la cota. Una casa humil, de llauraors com era m'abuelo Manolo, que sempre donava el que no tenia i que sempre ajudava la gent per fer que tingueren una vida més digna. Jo vinc d'una família de les que tingueren que anar a França a treballar, igual que molts dels que esteu ací, que teníeu que anar a la verema per a poder traure avant les vostres famílies. Este és un barri que sap el que és treballar. Este és un barri que sap sobretot el que significa el sacrifici per arribar a final de mes i que està patint més que ningú la terrible crisi que patim a Espanya, la terrible crisi que patim a la Comunitat Valenciana i la horrible crisi que estem patint a Cullera. Així en Cullera, que tenim 1 de cada 3 ciutadans que estan en el paro i que tenim un ajuntament que no està fent absolutament res per a buscar solucions i per a buscar respostes. I per això necessitem un ajuntament que es preocupe per crear empleo i no per donar treball només a canvi d'un vot. Necessitem un ajuntament sanejat, que tinga els comptes clars i que pague els seus proveïdors. Necessitem, amics i amigues, un ajuntament perquè ja està bé de que cada 4 anys mos conten sempre la mateixa pel·lícula. I este dimarts ho han tornat a fer. En la Casa de la Cultura, en un míting, ens han tornat a parlar del Manhattan i a més han afegit lo de les universitats. 4 anys després tornen en el mateix cuento, un cuento que ja no se'l creu ningú. Recordeu quan es presentaren fa 8 anys. Es varen prometre un túnel, el Manhattan, un hospital, un palau de congressos, una piscina coberta, i no només ens ho varen prometre, sinó que ho firmaren en un pamfleto i ho repartiren per tot el poble. Recordeu quan es presentaren fa 4 anys, amb les mateixes promeses i a més afegiren 2 pais que anaven a fer-nos a tots rics. I al final de tot això, la realitat és que ni n'hi ha Manhattan, ni n'hi ha piscina, ni n'hi ha faena, ni n'hi ha universitats, ni n'hi ha una altra cosa més que paro, deute, despilfarro i les seues mentires que ja no se creu ningú. Perquè a més, tot això, aquestes promeses, jo crec que es desmunten a soles.
Diuen que van a fer finques en el Manhattan. I jo vos pregunte, que així som a Montochent, ningú ha vist els solars que hi ha a la Vega i les finques que estan per acabar i que avui en dia ningú o quasi ningú pot comprar-se un pis? Quin constructor en 2 dies de front va a fer pisos avui dia quan en la Comunitat Valenciana n'hi ha més de 120.000 vivendes buides per comprar? Encara no s'han enterat que estem enmig de la pitjor crisi que pateix el sector del taulell de la història? I ara, pa postres, com no tenen prou en el Manhattan, per si acas algú no s'ho creu, ens han dit que van a fer 2 universitats, o no sé què han dit que van a fer. I són incapaços de construir un col·legi i acabar amb els barracons de l'Escolaica. Encara que no estaria mal que algú de la llista del PP s'apuntara a fer alguna carrera universitària, diguem PP d'economia, que fere 2 classes i així no tindríem l'Ajuntament conforme el tenim. Perquè en una cosa sí que som líders, en deute, en despilfarro i en deixar el caixó de l'Ajuntament plenet de factures. Som el poble que més diners devem als bancs i a les empreses. Més de 80 milions d'euros, dels quals més de 15 són només en factures que deuen als proveïdors i que no podem pagar. Factures impagades a proveïdors, a empreses, moltes d'elles de Cullera, que estan veient com tenen que tancar les seues portes perquè l'Ajuntament no els paga. Empreses i comerços que alguns segurs que esteu així, que esteu veient com mentre l'Ajuntament es gasta 120.000 euros en coets i en traques, a vosaltres no vos estan pagant les vostres factures. Estan veient com mentre l'Ajuntament es gasta més de 44.000 euros portant a Bustamante i a vosaltres no vos paga les vostres factures. Ei, els de la dreta, perquè són els de la dreta, Pepe, que diuen que són experts en economia, són els que han convertit esta població en la població valenciana líder en deute, en despilfarro, en mala gestió i en molts despropòsits. I ja sabeu que a mi no m'agrada només llançar crítiques, que nosaltres venim a aportar solucions, però sempre és bo saber quina és la situació real i la gent teniu dret a saber el que passa a l'Ajuntament, perquè en esta campanya mos han negat que puguem explicar-vos-ho en Telecullera perquè tenen por de que sapieu la veritat. I per això, per aportar solucions, tenim un projecte que es basa en tornar al camí del sentit comú i a la senda del creixement econòmic. Tots sabem que el futur d'este poble passa per impulsar el turisme, que el turisme ha de ser el que crea empleo, i Cullera necessita oci i turisme, perquè tots nosaltres, tots volem treballar, volem faena i la volem lo antes possible. Sabeu que el turisme és l'únic sector econòmic a Espanya que ha aguantat la crisi i que en estos moments està generant llocs de treball en moltes poblacions d'Espanya. El nostre projecte es centra en això, en convertir Cullera en el referent turístic i d'oci de la Comunitat Valenciana i així poder crear treball lo antes possible. Nosaltres tenim un projecte que aneu a rebre en les vostres cases, un projecte que vol generar riquesa i generar empleo, projectes que es poden fer en un baix cost i que van a generar ocupació. Anem a fomentar el turisme escolar i el turisme ecològic. Anem a posar en valor tot el nostre patrimoni i anem a oferir-lo per a que vingues més visitants. Tenim un poble magnífic i hem de promocionar-lo més per a que la gent de fora el puga conèixer millor. Un projecte que a més tindrà un baix cost, com us deia, perquè el nostre patrimoni ja el tenim, perquè tenim el castell, tenim l'estany, tenim el nostre riu, tenim les nostres platges i els paratges naturals per explotar, com la bassa de Sant Llorenç. L'únic que necessitem és posar-lo en valor i apostar per un turisme de qualitat. I d'aquesta forma, amb imaginació i amb una xicoteta inversió, podrem fomentar el turisme que ningú té a la Comunitat Valenciana.
El nostre projecte també fomentarà l'oci, tan important al nostre poble i tan important per a la gent jove, que ha vist els últims anys com ha tingut que anar-se'n fora de Cullera per a poder divertir-se, perquè el govern de Sant Juan s'ha carregat l'oci de Cullera. I nosaltres crearem una zona d'oci, i no només per a la gent jove, sinó també per a la gent major, per a la gent de totes les edats. Anem a fomentar les activitats d'oci al passeig marítim, amb més de 600 activitats durant tot l'any per a que la gent torni a vindre a Cullera, que el passeig marítim estigui ple de vida, ple de turistes, i tots puguem trobar feina, i no només per a l'estiu. Perquè junts anem a ser el primer poble de la comarca en eixir d'esta crisi, i eixe és el meu compromís. Un projecte que a més permetrà la revitalització del barri del Pou i la creació d'una ruta àrab que enllaça el castell amb tot el nostre patrimoni. Em paro ara riu perquè aquest és el projecte que més estima. Un pla que també comptarà amb altres projectes que generaran empleo i riquesa, com la Via Verda i el front marítim. Anem a apostar per un projecte que generarà empleo de manera immediata i que a més serà fonamental per a crear ocupació i dotar a la nostra ciutat de millors infraestructures turístiques. Anem a posar en marxa les obres del passeig marítim del Far, unes obres per a les quals el govern central ja ha dut els diners, més de 3 milions d'euros. Aquestes obres, les del passeig marítim del Far, no s'han posat en marxa perquè l'actual govern no ha pogut comprar uns terrenys que té que expropiar. Y al no poder comprarlos, l'obra no està en marxa. Si en aquestes festes, en lloc d'haver-se gastat més de 120.000 euros en coets i 44.000 euros en Bustamante, si hagueren pagat aquests terrenos, molts dels que avui estan en el paro, molts dels que avui esteu en el paro, segurament estaríeu treballant. Molts dels que esteu així podríeu estar treballant. Però, amics i amigues, este és el nostre projecte i moltes més coses, que no vull avorrir-vos perquè és molt extens. Però nosaltres tenim els peus en terra. I per això el nostre projecte té com a primer objectiu acabar amb el despilfarro i sanejar l'Ajuntament. Volem modernitzar l'administració i acabar així amb despeses tan absurdes que estan ocorrent en el capítol, per exemple, de personal, on han donat més de 40 milions de pessetes en gratificacions només a 5 funcionaris de l'Ajuntament. Una gestió econòmica que farà que puguem apostar també pels nostres barris, que puguem apostar per barris com este, per barris com el del Raval, al que li fan falta moltes coses. El nostre projecte permetrà l'apertura d'un retén de la policia local per augmentar la seguretat en este barri i que hi hagi una policia de barri com toca, de qualitat i propera als ciutadans. També obrirem una subseu de l'Ajuntament per a que pugueu fer els vostres tràmits sense necessitat de tindre que anar al centre. I això suposarà també un augment de l'activitat econòmica al seu voltant i que els comerços puguen augmentar les seues vendes. Anem a solucionar el problema de l'aparcament amb la construcció d'un pàrquing a la vora del riu. Un pàrquing que aprofitarà la llum del sol per generar electricitat i això farà que no ens consti ni un duro per a construir-lo. El nostre projecte també pretén augmentar l'activitat econòmica en la zona. Per això fomentarem la programació d'esdeveniments i fires així en este barri per apropar als veïns de tota Cullera i per a generar majors beneficis en els comerços d'esta zona. Coses que no es poden aconseguir, que es poden fer amb la voluntat, amb ganes de treball, amb serietat i amb idea i amb sentit comú, amb la gent que forma part de la meva candidatura. A Cullera, quan més paro tenim, més s'han ofegat a impostos. Ens han pujat la contribució més d'un 30% en 8 anys. Cada dia paguem més car el rebut de l'aigua i les tasses dels comerços. Impostos con la vergonyosa tasa de la basura que paguem 2 vegades a Cullera i que nosaltres nos comprometem a eliminar en esta legislatura. Mireu, acabe ja. Abans sentia parlar